Ei, hola, bon dia. Tothom està expectant de si en Zic crida o no. Ui. És que si crida es monta un merder. Hi ha un falcó per allà que li vol dir que ell ha begut el vi aquell i també es convertirà en tità, però tothom sap que en Zic no aturarà el seu pla per en Falco. Et dirà, és una broma, saps? No. Però clar, en Zic, que està molt fotut al mateix temps, perquè la Pic, el tità carretó aquell, l'ha enganyat i en Zic s'ho ha menjat amb patates fins que, pam, balasso i cap a baix. Però sembla que està viu, per tant pot fer el crit en qualsevol moment. La Gavi, ostres, mola molt perquè comença a veure com l'han adoctrinat i com han assumit que els de l'illa eren dimonis de per si abans de conèixer-los. I són moments que et donen esperança. Igual que el dia aquell que ha portat en Falco amb el seu germà, saps? Que teòricament són enemics, però ostres, està molt bé que hi hagi gent que posi per davant el ser persona el haver nascut a l'altre bàndol, saps? No sabem res d'en Levi. L'Armin i companyia sembla que es fan del bàndol de l'Eren, vale? Que se la juguen una mica, jo també t'ho diré. Confien en el seu company. Ah, i la cara de la Yelena? Què és això? És que no he entès ni per què l'ha fet. Sí, ha donat un moment de tensió, saps? Perquè està boja, vull dir, és capaç de fer qualsevol cosa, però sembla que accepta l'ajuda de l'Armin i companyia. Bueno, aviam, estem pendents de si en Zic cridarà o no. Ho veurem al següent episodi. Vagi bé.